Canviant de tema, el Dia Mundial de la Salut Mental es commemora avui, però durant tota la setmana s'han organitzat actes de conscienciació a la comarca de Llevant. Batlles i regidors d'11 municipis s'han reunit a Felanitx per marcar actuacions de futur amb l'associació Estel de Llevant. És una entitat amb seu a Manacor, però acull persones amb problemes de salut mental de tota la comarca. Molts dels ajuntaments hi col·laboren amb aportacions econòmiques. Els consistoris han acordat convocar unes jornades de salut mental als diferents municipis de forma rotatòria. La lectura d'un manifest per conscienciar la població sobre les malalties psíquiques ha posat el punt final a la jornada. Pensam que el tractament comunitari de la problemàtica de salut mental és necessari per tal d'integrar les persones afectades dins la societat, de la qual en som veïnats amb l'objectiu d'evitar la seva desconnexió i aïllament. Creiem fermament que els recursos com l'Associació Estel de Llevant és del tot necessària per al tractament social de la problemàtica.